comte Arnau no es lleva, tampoc no se'n va al llit, que corre i corre sempre, i sempre amb més delit. Adelaisa, mig rius i estàs contenta. Tens la cara carnosa i molt afable, i un xic de sota barba arrodonida i un clot a cada galta. Treu-te la capa, que et veuré més gran. Treu-te tu el manto, que et veuré més vella. No, que sóc l'abadessa de Sant Joan. Fill de la terra. Fill de la terra, comte l'Arnau. Ara demana. Què? No podràs? Viure sempre. No voldria morir mai. Sé com roure que s'arrela i obre la copa en l'espai. Que és llarga l'eternitat. Només fa 1000 anys que corre el comte Arnau i està cansat. Que és llarga l'eternitat. Ai, Elvira, muller meva, que ens haguem de veure així. Mos camins al capdavall se m'han tornat tenebrosos i he perdut aquell delit dels meus dies lluminosos. És cert que he anat massa sol, ensupervit dels meus passos i que dintre dels meus braços mai ningú ha trobat consol. Tenies l'ànima eixuta com la pols d'un mal camí. La meva en va tornar freda com la gebre del matí. Mostra'm el cel en la terra. Recorda't que m'ho has dit. Duc l'infant en les entranyes i encara no l'he parit, perquè espero que tu em digues si sóc viva o si sóc morta. Jo vull la vida més forta. Recorda't d'aquella nit. Me'n recordo. Tu em volies pujar al cel. Fill de la terra, comte l'Arnau. I ara què cerques? Cerco una ànima. Valga'm Déu, val. I on la cerques? Comte l'Arnau? A casa meva. Dueu-m'hi, si us plau. Tu no tens casa. Tu no tens ànima. Tens un cavall, corre que corre. Au. Un got d'aigua, quan se llença, ja no es pot tornar a collir. Més l'amor en sa font viva, on el podrem assolir? El teu en lo que pateixes i el meu en veure't patir. Ei, Nostramo, la soldada. Quina soldada voleu? La que ens cal i és de justícia. La que solíeu, haureu. Oh, d'aquella ja no n'hi ha prou. Volem el sou i el bou. De seguit s'aixecà gran fogarada. Tota la gent fugia esparverada. I en la gran soledat només restava un nin, igual que el sol, que caminava i veia tot pujant amunt la serra. Jo vinc per acostar el cel a la terra. Lo que la mort tanca i captiva, sols per la vida és deslliurat. Basta una noia amb la veu viva per redimir la humanitat. Cantant, nasqué la infàmia i descantant la redempció. El comte Arnau tenia l'ànima a la mercè d'una cançó.